Bé, bon dia. Com saben tots vostès i totes vostès, el grup parlamentari Socialistes i Units per Avançar porta en el proper ple una moció subsegüent a la interpel·lació que es va formular en el ple anterior relativa a la manca d'iniciativa del Govern de la Generalitat de Catalunya en una multitud de polítiques públiques que seria necessari impulsar, i constatant aquesta inoperància del Govern de la Generalitat encapçalat pel senyor Torra, també a la moció demanem que el Parlament constati aquesta inoperància, la manca de pressupostos per l'any 2019 i la pèrdua de la majoria parlamentària, i per aquests motius que reclami al president de la Generalitat que de manera immediata se sotmeti a una qüestió de confiança o bé que dissolgui el Parlament i convoqui eleccions. Aquesta és una iniciativa que nosaltres lamentem haver de presentar. És una trista constatació que el Govern de la Generalitat de Catalunya hagi estat incapaç d'actuar en l'àmbit de les seves competències més enllà de deixar-se endur per la inèrcia. És a dir, sí, efectivament el govern pren alguns acords, però jo crec que l'entitat dels acords i la seva quantitat són perfectament descriptibles, i especialment comparat amb altres governs autonòmics del nostre entorn crec que no resisteixen la comparació, i des del punt de vista parlamentari el govern ha perdut completament la iniciativa parlamentària i la capacitat d'obtenir suport al seu projecte polític, de manera que creiem que, com s'ha dit, la legislatura està esgotada, no hi ha un projecte polític realitzable per part del Govern de la Generalitat de Catalunya, i creiem que convindria donar la paraula a la cambra en primer terme i, si no, directament a la ciutadania per tal de tractar de sortir d'aquest impàs. Tots dos a disposició per si hi ha preguntes o dubtes o... Sí. Anava a dir suggeriments, però no acostuma a ser el cas. No. Aquí darrere, un parell de preguntes. Sí. La primera, què en penseu que la Fiscalia demani també imputar votants de l'1 d'octubre? I per l'altra, sobre la moció que comentaves, no sé quins suports esteu buscant. Ara han sortit els comuns dient que sí que donen suport. No sé si heu parlat amb Ciutadans, PP i fins i tot la CUP per veure si estarien a favor, i hi ha la majoria perquè tirin endavant. Els ho hem preguntat i entenc que cada grup també té els seus mecanismes de decisió i cal respectar-los i cal esperar que prenguin les seves decisions al respecte. El que sí que constatem és que tots els grups parlamentaris que ha esmentat, és a dir, tots els que no formen part estrictament de la majoria que dona suport al govern, han manifestat d'una o altra manera en el darrer ple, però també en ocasions anteriors, una anàlisi de la situació molt similar al que nosaltres expressem, és a dir, una paràlisi de l'acció de govern, una manca d'iniciativa política, una manca de suports parlamentaris per tirar endavant algun projecte polític, si fos el cas que n'hi hagués, i per tant, encara que sigui per raons diverses i amb motius diversos de retret, el cert és que jo crec que ara mateix hi ha una majoria al Parlament de Catalunya que considera que aquest govern ha esgotat el seu projecte, i que per tant, si això es reflecteix o no en la votació concreta de la moció que nosaltres presentem, doncs és una qüestió que haurem d'esperar encara una mica a veure-ho. Però a nosaltres ens sembla que el que sí que està clar és que reflecteix una anàlisi compartida per tots aquests grups parlamentaris i segurament per més d'un analista de la situació política catalana. Pel que fa a l'altra pregunta, em deia que què opinàvem que la Fiscalia actués contra determinades persones al voltant de fets produïts l'1 d'octubre. Nosaltres, com he dit altres vegades, no tenim elements suficients. Nosaltres no som ni jutges ni fiscals i, per tant, no estem al cas concretament de què es pot haver produït puntualment en cadascun dels incidents que aïlladament motivin aquesta decisió, però el que sí que hem vist en els mitjans de comunicació és que s'està parlant de 9 o 10 persones i per tant entenem que són, si fos el cas, incidents molt aïllats en el que, per la raó que sigui, els cossos i forces de seguretat de l'Estat haurien fet algun atestat, alguna identificació, i deu ser per fets molt puntuals. Per tant, com no estem al cas de la instrucció, creiem que això s'ha de tractar com en tants altres casos en què fenòmens de mobilització ciutadana poden produir que en algun cas puntual hi hagi un incident d'aquestes característiques, però entenem que ha de ser abordat d'aquesta manera.
I no li sorprèn que això sorgeixi ara, un any i mig després de l'1 d'octubre? Ja dic, nosaltres no tenim els elements suficients per valorar-ho. Entenem que això, si en un sumari complex com aquest doncs es donen casos en què es vegi aquesta necessitat, doncs Fiscalia té els elements de debò de judici per enraonar si això és necessari o no. Nosaltres no podem fer més valoració.